PSIC, PSOE, Unides Podem i Més per Mallorca han signat avui l'acord programàtic per conformar un nou govern progressista a la comunitat i per escenificar-ho han triat Martina Ramis, ara la veurem, bon dia, al castell de Bellver a Palma. Quins són els punts principals d'aquest acord? Bon dia, doncs aquests són els acords de governabilitat del nou pacte de progrés que aviat arrencarà, el quart pacte de progrés que viuran les Balears. Són 200 mesures basades en 5 eixos principals, com són la millora dels serveis públics, la lluita contra el canvi climàtic, el canvi de model econòmic, el foment de les institucions públiques i també l'impuls dels drets i les llibertats. Uns acords que han estat signats avui aquí al Castell de Bellver per part dels integrants de les tres formacions que formaran part del nou govern. La líder del PSIC, Francina Armengol, ha destacat que aquests acords cerquen millorar la vida dels ciutadans i ha assegurat que el nou govern és més fort gràcies a l'entrada de Podem. Des de la formació morada, Juan Pedro Llanes ha remarcat que aquest és un dia històric perquè suposa que les Balears tindran 4 anys més de polítiques progressistes. Miquel Ensenyat, per part seva, ha destacat que aquest és un projecte ambiciós perquè, ha dit, persegueix un objectiu, seguir sent referents. I gràcies al recolzament ciutadà que han tingut dia 26 de maig, avui podem presentar la reedició d'uns acords de governabilitat que donen una majoria molt àmplia en el Parlament de les Illes Balears per seguir posant el govern de les Illes Balears en el servei de la ciutadania, seguir junts afrontant els reptes que tenim i seguir aportant les solucions per a tots els ciutadans i ciutadanes de Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera. Nos tenemos que felicitar. Creo que hoy es un día histórico para Baleares porque por fin desde la historia de esta comunidad autónoma se va a repetir por segunda legislatura consecutiva un gobierno de progreso. Creo que eso merece que todos nos felicitemos. Acords de governabilitat és la continuïtat dels acords pel canvi impulsats ara fa 4 anys. Inclou 5 grans eixos: serveis públics, amb educació, salut i serveis socials; grans reptes, amb habitatge, mobilitat i transició ecològica; model econòmic, on s'agrupa finançament, ocupació i turisme, entre d'altres; administració i relacions institucionals, amb transparència i funció pública; i finalment, drets i llibertats, amb igualtat i solidaritat. Hem iniciat tota una sèrie d'accions que ens fan ser ja coneguts o reconeguts a nivell internacional, precisament per ser pioners. Per ser pioners, per exemple, en política de residus, o precisament també en canvi climàtic. I això és un objectiu. Volem ser seguint referents. En matèria educativa proposaran una llei específica que inclourà un finançament adequat del sistema educatiu i promouran una educació gratuïta de 0 a 3 anys. En l'àmbit de salut impulsaran 9 centres d'atenció primària i una llei d'addiccions que regularà les ludopaties. En serveis socials aprovaran una llei de protecció dels drets de la gent gran. Pel que fa a l'habitatge, crearan l'Observatori de Preus i desenvoluparan l'Oficina de l'Habitatge Buit. I sobre la mobilitat hi haurà el compromís de tirar endavant una norma de mobilitat sostenible. Vamos a hablar, sin duda, de emergencia climática. Tenemos un serio problema con el cambio climático. Vamos a hablar de movilidad, vamos a hablar de transporte, vamos a hablar de la mayor preocupación que tienen los ciudadanos y ciudadanas de Baleares, que es la vivienda. En l'àrea de finançament estableixen reclamar el pagament del deute de l'antic conveni de carreteres. Per una ocupació de qualitat garantiran 6 mesos de feina a l'administració a tots els joves titulats que un any després d'acabar els estudis no hagin aconseguit una feina. A més, per arreglar el tot inclòs, preveuen una llei per regular l'oferta turística lligada als accessos i al consum d'alcohol. La signatura d'aquests acords de governabilitat ha estat possible després que ahir tant Més per Mallorca com Podem decidiren acceptar-los. Amb el 53% dels vots, els ecosobiranistes votaren a favor d'entrar a formar part del nou govern que liderarà el PSIC. També votaren majoritàriament per l'acord programàtic. El Consell de Coordinació de Podem també accepta aquest acord assolit. Ara les bases l'hauran de ratificar amb una consulta els propers dies. 81 vots a favor, 54 en contra i 16 abstencions. La militància de Més per Mallorca s'ha decantat majoritàriament perquè la formació política entri a formar part del nou govern de les Illes. Dins una negociació sempre tu dus endavant el lloc que vols aconseguir i sempre hi ha algunes qüestions que no arribes a aconseguir i per tant les votacions no tenen la contundència que tal vegada tindrien amb una altra
una altra qüestió. Més de 150 persones han participat en l'assemblea extraordinària on també s'ha donat suport a l'acord programàtic que inclou l'oficina de drets lingüístics i la regulació del tot inclòs, que va quedar pendent aquesta legislatura. El tot inclòs s'ha de fer una legislació, ja ho sabeu, des del punt de vista turístic, per una banda, que seria la regulació del tot inclòs, però també se fa una passa més endavant i és retocar tota aquella normativa que implica el turisme de gateres. El Consell de Coordinació de Podem també es mostra favorable a l'acord de govern. Els inscrits i inscrites de la formació l'hauran de ratificar en una consulta que es realitzarà els propers dies. El partit considera que és un bon acord per continuar impulsant polítiques que posin la vida en el centre. Els tres partits volien celebrar ja la setmana que ve el debat d'investidura de Francina Armengol com a presidenta del govern. Avui, de fet, estava previst que el nou president del Parlament en signés la resolució. Montserrat Vallribera, bon dia. Serà possible? Els tràmits necessaris ho permeten? No estava gens clar, però finalment sí. El president del Parlament, Vicenç Tomàs, signarà avui hora baixa la convocatòria del ple d'investidura que previsiblement serà dimarts que ve. I diem que no estava gens clar perquè els serveis jurídics de la Cambra Autonòmica han estat reunits tot el dematí per determinar si abans de la sessió d'investidura s'havia de convocar la mesa i la Junta de Portaveus. Així és com es va fer fa 4 anys i així és com es farà finalment enguany. Això sí, per no retardar més aquesta sessió d'investidura, convoca la mesa i la Junta de Portaveus avui a les 5 i a les 5 i mitja de l'hora baixa. Serà aleshores quan coneguem la data oficial del debat d'investidura que tot apunta sigui dimarts 25 de juny.